L'Associació de Betlemistes de Gandia s'ha encarregat de muntar un Betlem monumental a la Casa de Cultura Marqués González de Quirós de Gandia, amb més de 250 figures. Algunes de les escenes més importants del naixement de Jesús, des de l'anunciació a l'arribada a Egipte de la Sagrada Família o fugint de la fúria d'Herodes, es representen al llarg de més de 70 metres quadrats d'espai. Però el Betlem d'enguany depara una gran sorpresa local. Este any el Belém té, són igual que el més o menys que el de l'any passat, són 16 metres per 4. El material, doncs, corxo, escaiola, cola, pintura, les figures ja és punt i a part. Este any hi ha una xicoteta escena, que això és una cosa, diguem, més personal meu, bueno, va vindre el dia que estàvem fent el concurs de fideuades de Gandia i me va vindre al cap, perquè no fem nosaltres també una fideuà i promover el que és la nostra gastronomia també. I han fet una sceneta que és una fideuà de Gandia. Per als membres de l'associació és una satisfacció poder exposar la seva obra a este recinte i que tots els visitants admiren el treball realitzat. Per nosaltres és una emoció, un agraïment de que la gent vinga i molta gent, oh, millor que el de l'any passat, això és t'ompli. En això nosaltres ja ens donem per pagat i per satisfeix. L'Associació de Belemistes de Gandia està formada per uns 50 integrants que cada dia s'esforcen més per treure endavant noves incorporacions als seus betlems. A banda d'este, enguany l'han realitzat altres, com per exemple el de l'Ajuntament de Gandia. S'ha muntat en la Pastilleria Salva i en la Renfe, ha muntat el de l'Ajuntament també, que este any és un naixement en figures de 70 centímetres vestides, que la gent ja ha sentit comentaris que està espectacular, el del Centre Comercial Heroi Merlín, o sigui, que han muntat, i el del quartel de la Guàrdia Civil, que l'he comentat també antes. Des de fa 13 anys, estos voluntaris deixen a un costat a la família per poder desenvolupar una afició que després es compensa amb els bons comentaris del públic. D'aquesta manera volen continuar una tradició que antigament es feia a totes les cases, on els pares i els fills, a l'acostar-se a Nadal, preparaven junts el Betlem. Aquest Betlem es pot visitar fins al dia 6 de gener a la Casa de Cultura de Gandia, de dilluns a diumenge en horari de 10:30 del matí a les 2 de la vesprada i de 5:30 de la vesprada fins a les 9 de la nit. És nit de pau, nit de Nadal, vingau tots a cantar. Cops de neu, els absents seguiran nostres veus. Terra endins o a la mar, perquè és la nit de Nadal. És nit de pau, nit de Nadal, junt al foc de la llar, canten tots aquest dia.